Aquest és l'espai que tots els dilluns compartim amb l'empresa municipal Enfo, amb diferents propostes, diferents programes que comparteixen amb nosaltres i, a més, amb convidats. De fet, en el dia d'avui us volem parlar d'aquest servei d'iniciatives empresarials. Sempre ho hem dit, que una de les potes d'Enfo és donar suport, assessorament a aquelles persones que decideixen tirar endavant un projecte, els que anomenem emprenedors, i precisament del cicle de vida d'una empresa ens proposem parlant el dia d'avui. Ho volem fer de la mà d'una representant de l'equip d'Enfo, la Verònica Menéndez. Benvinguda, Verònica. Hola, bon dia. Molt bon dia. Que ha vingut acompanyada de dos emprenedors, un amb un recorregut una miqueta més llarg, ja 3 anys aquí a casa nostra. Bé, ara ha marxat, ara ens explicarà allò el perquè, que és en Benito Iranzo del restaurant En Boca. Benvingut, Benito, molt bon dia. Hola, bon dia. I un altre emprenedor que ens comentava fa escassament 4 mesos que ja hem obert, és en Jaume Vinyallonga. Benvingut, molt bon dia, Jaume. Bon dia. El que és l'establiment Bishop Coffee. Diem allò establiment perquè ni volem qualificar-lo ni de restaurant, ni de bar, ni de cafeteria, perquè ella ens explicarà que de fet volen abarcar-ho tot. Exacte, és així, sí. Bé, primer de tot li demanem allò a la Verònica que ens expliqui una miqueta aquest servei que oferiu a persones com ara el Benito i el Jaume, que en el seu moment es van adreçar a Enfo perquè tenien una idea i necessitaven això d'aquest assessorament. Doncs, Emma, tal com tu començaves, nosaltres des d'Enfo volem assessorar a totes aquelles empreses i a totes aquelles persones durant tot el cicle de vida de l'empresa. Això què vol dir? Des del moment que una persona té la idea fins al moment que, malauradament, per motius de jubilació o un altre tema, decideix traspassar el seu negoci. Això com abarca? Doncs, com et comentava, des del moment que s'inicia una idea, que aquella persona té una idea de negoci, té una inquietud, doncs pot anar a Enfo, s'assessora, té uns tècnics especialitzats en tema empresa, llavors el que es tracta és d'apamar aquesta idea, treballar el seu pla d'empresa, treballar els seus números a nivell econòmic per aconseguir finançament, si és el cas, si és necessari. A partir d'aquí, una vegada s'ha introduït i ja s'ha apamat a terra aquesta idea de negoci perquè sigui viable, llavors es dona d'alta a l'autònom, es constitueix l'empresa en el moment que es necessita i a partir d'aquí, una vegada ja està en funcionament, es proposa en aquelles empreses que ja realment han iniciat la seva activitat fer-los un seguiment per poder rendibilitzar aquest negoci, perquè no només obrin i ara què? Ara què faig? Ara com aconsegueixo clients? Enfo també els pot assessorar per millorar aquest tema. Clar, de fet, abans de començar hi ha molts dubtes, però una vegada obres les portes, m'imagino que es generen d'altres i també igual d'importants, no? Clar, perquè moltes vegades no tenim realment consciència de com tractar amb proveïdors pel tema de control de pagaments, de cobraments, el tema de les estratègies de preus, tot això també es tracta des d'Enfo. També existeixen els cursos especialitzats, que són càpsules formatives especialitzades per al món del negoci i paral·lelament, per a aquelles empreses que malauradament han de tancar la seva activitat perquè es jubilen o perquè tenen unes altres inquietuds, també Enfo els pot assessorar amb el servei Reempresa. Reempresa el que fa és buscar aquelles empreses que volen traspassar el seu negoci per diferents motius, se'ls assessora, se'ls fa el que és la valoració de negoci i se'ls busca reemprenedors que estiguin interessats en donar continuïtat a aquest servei. Fantàstic. És a dir, que ho abarqueu gairebé tot, tot el que és tot el cicle de vida de l'empresa. Exactament tot, perquè realment el que es vol des de Mollet i des de la Diputació de Barcelona és tractar d'una manera integral perquè realment l'empresari, l'emprenedor es senti acollit durant tot el seu procés. Bàsicament aquesta és la idea. Aquest acolliment als emprenedors, és a dir, quan considereu que un negoci ja funciona per ell mateix i que llavors ja no necessita d'aquest suport d'Enfo? Doncs durant aquest any, precisament, s'ha aprovat un projecte nou de
donar aquest servei de seguiment. Llavors es busca totes aquelles empreses que es van constituir, doncs, per exemple, des de l'any 2014, es fa tot aquest seguiment amb tema números, sobretot amb el tema d'estratègies, el que et comentava una miqueta abans. Per saber si aquesta empresa encara hi és, en quina situació està, no? I què és el que necessita per poder millorar, per poder avançar un pas més i per poder créixer. Perquè al final tota idea d'una empresa és créixer, augmentar el seu nivell d'ingressos i el seu benefici. I si pot expandir i pot obrir més negocis, depenent una miqueta del sector on vagi dirigit, la idea és aquesta. Doncs cap al 2014 jo diria que és quan es va obrir el restaurant En Boca, aquí a Mollet del Vallès. El Benito Iranzo tenia molt clar el que volia fer, però crec que va adreçar-se també a Enfo perquè li donessin un cop de mà. Vull dir que tu, Benito, tu professionalment ets cuiner, ets un molt bon cuiner, però no sé si era però no sé si a banda d'això t'havies alguna vegada llançat a la piscina per muntar el teu propi negoci, o aquesta va ser la primera vegada? No, aquesta va ser la primera vegada. En casa els pares havien tingut un parell de negocis, 3 negocis concretament, a Mollet. La meva dona també tenia restaurant de tota la vida a casa seva, a la Martorelles, Cala Chica, un restaurant que mi mujer és la 5ª generació, però nosaltres, personalment, jo i la meva dona, perquè En Boca no soy yo solo, tengo el apoyo de mi mujer y somos 2 partes, ¿vale? Somos los 2. Era la primera vez que montábamos nosotros un negocio, ¿no? Yo estaba de chef en un hotel de lujo en Barcelona y consideré hace 3 años que llegó el momento no solo profesional, sino también teníamos los medios económicos, teníamos 2 niños, ya los teníamos un poco más grandes, en fin, una serie de factores que creímos que fue el momento hace 3 años y fue cuando decidimos lanzarnos a la piscina, como tu has dicho, no? I llavors, malgrat aquest bagatge familiar, coneixement d'aquests negocis, malgrat això, tu, a l'hora junt amb la teva dona, a l'hora d'obrir aquest restaurant, us adreceu a Enfo? Sí, totalment, sí. Perquè, vam fer un estudi de mercat que yo creo que es súper importante. Ahora a la hora de montar un negocio, tienes que saber al céntimo cuáles son tus gastos, van a ser tus necesidades a nivel de personal, qué competencia tienes, tus gastos fijos de luz, gas, agua, impuestos, y això és molt important y aunque seas un profesional hay algunos parámetros o hay algunos que tú no los puedes saber y en Enfo te ayudan a hacer todo esto. Impuestos, entre otras seguramente, ¿no? Entre otras cosas, tienes que tener en cuenta, ¿no? A lo mejor. Es importantísimo. Esto es un 33% de tus gastos a final de mes. En un negocio se divide 33% gastos fijos, 33% materia prima y luego en teoría hay un 33% que es beneficio, que en mi caso no es el 33% de lo que yo facturo de un beneficio, porque intentamos tener un buen producto, intentamos bien elaborado, con una buena materia prima y cada día sube más y tenemos unos precios bastante ajustados para lo que nosotros ofrecemos, ¿no? Comparando relación calidad-precio. Es decir, que os dirigís a Enfo para tener este apoyo, ¿no? Sí, sí. I feu aquest pla d'empresa, un estudi de mercat també, i us ubiqueu a Mollet del Vallès. Fa escassament allò mig any, em sembla, o al mes de desembre? Al desembre, no? Heu marxat. Hem plegat, sí, van traspassar a l'Emboca a Mollet. Estàvem a la plaça Major, enmig del mercat municipal i a l'Ajuntament, y nosotros en realidad no nos planteábamos marchar, pero todo empezó este verano cuando nos incluyeron La Vanguardia en la guía de los 100 mejores restaurantes de Cataluña. Desde el primer día hemos tenido muchísimo trabajo. Ahora me estaban comentando que éramos los número 1 en TripAdvisor desde el 6º mes, la aceptación fue muy buena, yo estaba muy contento, la verdad, en Mollet, pero el local se nos empezó a quedar pequeño, ¿vale? Y
nos ofrecieron el espacio donde nosotros ahora estábamos, dijimos que no, nos fuimos de vacaciones, nos lo volvieron a ofrecer, nos dieron todas las facilidades del mundo, en fin, es más, nosotros pusimos los tratos, por decirlo de alguna manera, ¿vale? Y bueno, nos dieron la posibilidad también de esperarnos 6 meses y poder traspasar nosotros el antiguo establecimiento, y por eso nos fuimos ahora a Parets. También estamos entre medio, a 2 minutos de Mollet, estamos en el centro de Parets, enfrente de Montmeló, enfrente de Montornès. La CD17 pasa por la puerta con una entrada y salida al espacio donde estamos. Enfrente el circuito de Cataluña, 500 plazas de aparcamiento, la puesta... Que esteu en expansió. Sí, correcte, vale? Procés d'expansió. Escolta'm una cosa, Benito, per fer aquest traspàs, a l'hora de traslladar el negoci, també us vau posar en contacte amb Enfo? O... Sí, també tenen un... Sí, aquest servei que... Un servei de... Bueno, sí, tenen un servei, ara no sé el nom, no me acuerdo cómo... Reempresa, correcta. Sí. Vale. Y bueno, y no solo el proyecto, en Enfo también... si te ayudan, pues bueno, a hacer un filtro de personal si lo necesitas realmente, en fin, yo la verdad, cuando empecemos también, un día nos llamaron que estas cosas, cuando tú también las desconoces, ¿sabes? Había una subvención, tramitaron ellos todo para poder un X% del traspaso que nosotros paguemos en su día. Luego al final de año nos dieron un dinero por, bueno, una subvención que hay desde la Generalitat, creo que es, y ahora no lo recuerdo, hace 3 años. En fin, a nosotros nos han ayudado mucho, la verdad. Ahora al irnos a Parets hemos cambiado, hemos hecho otra empresa, bueno, en fin, y nos han ayudado a hacer toda la gestión, y bueno, nada, eso. És a dir, que pel que està comentant el Benito, jo molt content, satisfets de l'assessorament, del suport rebut per Enfo. De fet, el Benito ha dit, ara mateix m'estaven comentant que a TripAdvisor doncs vam estar, i ha estat el Jaume Vinyallonga, com dèiem, que li comentava, no sé si ell ha fet un seguiment també, si ho té com a referent a l'Emboca per al Bishop Coffee. Home, com a referent sí que és veritat que m'he de fixar amb els que ho fan bé, per intentar no copiar, però sí seguir aquestes passes i veure per què ho fan bé i intentar que, en el meu cas, el The Bishop funcioni com a mínim igual de bé. Explica'ns allò, perquè jo he dit, no el vull qualificar ni de cafeteria, ni de bar, ni de restaurant, perquè una miqueta ho és tot. Ell ens ha dit, si avui parlem del cicle de la vida d'una empresa, nosaltres és que parlem del cicle de la vida vital, no? Perquè comencem allò amb esmorzars, oferim allò vermuts, oferim també àpats per al moment del migdia, però també pel vespre. Explica'ns allò, Jaume. La nostra idea inicial era fer un bar que obrís tot el dia i que es retroalimentés, que els clients que vinguin a esmorzar doncs, ja els hi agradi a l'entrepà de formatge o de sobrassada, vinguin a provar un altre dia les tapes al migdia o al sopar. I aquesta és la nostra idea. Ara mateix el nostre objectiu no és tenir 300 clients tota l'estona, sinó que començar d'una manera més relaxada i anar cobrint tots aquests espais durant tot el dia per poder, en el meu cas, subsistir i poder crear-nos la nostra clientela. Porteu 4 mesos. Sí, estem sortint de la U. Esteu a les Pruneres, ens comentaves, sí. I que en aquests 4 mesos l'acollida esteu contents. Sí, estem... Malgrat allò que tu mateix deies, Déu-n'hi-do la competència que n'hi ha, però sí, la resposta està sent molt bona. Està sent molt bona. Al principi, quan vam plantejar el projecte, la idea la teníem molt clara del que volíem fer, però el primer que vam fer va ser conèixer tota la competència que teníem, perquè tots destacàvem per alguna cosa. I ens vam plantejar uns objectius que ara veig que no eren realistes. Per sort, ens estan anant millor del que crèiem. L'acollida se sent molt bona. Al principi vam començar potenciant els vermuts i els sopars, perquè és el que tenim més experiència i creiem que podem funcionar millor,
i bueno, ja tenim una clientela. I aquesta clientela ara està començant a venir a esmorzar, algun dia a fer algun menú, i bueno, la Verònica ara ens està ajudant, bueno, ja amb altres companys, a oferir alguna més atractiu, perquè al final el producte és bo, el que fem crec que està bé, ara falta doncs, en la resta d'aspectes, esmorzars i menús doncs, que sigui atractiu de cara als clients. Jaume, escolta'm una cosa, ens has dit allò, la idea la teníem molt clara, sí. Després vam estar fent doncs, això, un estudi de mercat també. Sí. Quan teníeu la idea, us vau adreçar també a Enfo o va ser en un moment allò de tot el procés que vau dir, escolta'm, no ens acabem d'en sortir, a veure si... I us vau dirigir a l'empresa municipal? Sí, em vaig dirigir directament. Sí que és veritat que és una cosa que fa anys que volia fer. Igual que la meva parella fa 5 anys va obrir el seu negoci, vam apostar perquè la meva parella ho fes, juntament amb altres persones, doncs ara es van unir una sèrie de factors que em facilitaven doncs, obrir el meu negoci i fer el que jo volia fer i dedicar-me al que jo em volia dedicar. I sí, em vaig dirigir directament a Enfo, que ja els coneixia d'abans, perquè m'ajudessin a fer totes aquelles coses que no en tenia ni idea. Sí. Quan vaig tenir l'oportunitat vaig veure que s'havia de fer moltes paperasses, administració pública, s'havia de fer molts viatges i fer coses que se sortien de la meva qualificació. Sí, i quan vaig saber tot el que s'havia de fer, coneixeu la pel·li d'Astèrix i Obèlix de les 12 proves? Sí. Vale, volia evitar tots aquests viatges. Sí. I la veritat és que m'ho van posar molt fàcil per fer sobretot tots els tràmits administratius i a part revisar doncs, la meva proposta, perquè al final jo tenia una proposta molt clara, però creia que era viable, però necessitava doncs, un recolzament extern de persones doncs, que en sabien i així es va ser. De fet, ara escoltant el Jaume, jo anava a dir, bé, ara em sembla que s'ha facilitat la feina també als emprenedors, de fet, Enfo també és una empresa, no? Sí, I aquí han explicat de forma sovintejada que ara només allò amb un clic gairebé que ja ho tens tot, no? Sí, de fet, quan una persona vol iniciar un negoci i ell decideix que vol muntar una SL o que ha decidit ser autònom, des d'Enfo el que fem és tota aquella tramitació per internet, precisament per això, per evitar tots aquests viatges, tots aquests maldecaps, perquè ells són professionals en el seu àmbit i per això nosaltres som professionals en el nostre, que és de l'assessorament especialitzat en aquest sentit. Llavors el tema, en el cas del Jaume, la constitució d'un autònom es va fer directament des d'Enfo i en el cas del Benito, el que és la constitució de la societat, també es va fer directament des d'Enfo. Amb el tràmit, per internet, ho fem tot i no necessiten fer aquests viatges que el Jaume comentava. Jaume, has dit allò, ara me n'adono que potser els meus objectius no s'adequaven. No sé, explica'ns una miqueta més. Què és el que t'has adonat? Allò... de fet no ho veig algú negatiu. El problema hagués sigut si els objectius que m'hagués plantejat des del principi haguessin sigut molt més optimistes de la realitat. I això és una cosa que he d'agrair a Enfo, perquè al final l'opinió que em van dir o em vau inculcar és que havia de ser realista i econòmicament parlant. I estic cobrint aquests aspectes i sobrepassant. O sigui que ara és el moment de començar a posar nous objectius i és el que estic començant a treballar amb Enfo, amb Reempresa. Jo no sé si voldríeu compartir Benito i Jaume, experiència, si el Jaume té alguna pregunta a fer al Benito o al Benito li vol aconsellar alguna cosa o, de fet, si teniu algun missatge a donar a aquelles persones que potser també, escoltant, diguin, jo també tinc idea de tirar endavant un projecte, una iniciativa. Què és el que aconsellaria? Bueno, jo consells, la veritat, no sóc cap... només dir-li muchos ánimos, molt ànim, i que està a les Pruneres, que és un espai fantàstic, saps? La gent surt per allà, ahir, per exemple, estava a tope. És important tenir en compte la ubicació, ¿no? M'imagino, és una de les coses... Es muy important. Hay muchos factores que influyen, pero la ubicació, sí, clar... Allò que sea és visible, no? És important, sí.
Sí, sí, jo crec que sí, és molt important. I allò que comentava el Jaume, ara ja tenim una clientela que funcioni al boca-orella, jo crec que és la millor publicitat, no? Allò que la gent en parli de tu. I, de fet, és una de les coses que fem, no? Escoltar tothom. Per això, el primer que hem comentat, Benito, és que heu estat sempre en el primer lloc de les opinions aquí a Mollet. És una cosa que hem de mirar, escoltar la gent i fer-li cas, perquè al final són les persones que decideixen invertir el seu sou, no, en el nostre producte. En el vostre cas és impressionant. Hay que ser muy constante, hay que ser constante. És impressionant. El dia a dia hay que ser muy constante. No? Això, la presència a les xarxes socials també és important, allò de que això, no?, com li comentaves tu al Benito, doncs que estiguis tan ben valorat al TripAdvisor, doncs és important perquè igual et ve gent de fora, no només allò del teu propi municipi, sinó d'altres, no? Sí, bueno, no només per captar clients, que és així, sinó per anar millorant a poc. Sempre hi ha coses a millorar i hi ha moltes coses, en el meu cas, que encara se li han de donar voltes. I, bueno, totes les coses que has anat comentant, doncs jo prenc nota i tant. Sí. Molt bé. M'imagino que, de fet, allò mai es deixa d'estar pensant en el negoci, no? Ara el Benito diu, bé, ja portem 3 anys, no és el moment de relaxar-se, al contrari. No, para nada, no. Yo estoy constantemente, intentamos estar en constante evolución. Antes me decía, oye, no es por copiar. Bueno, todo el mundo intenta pues coger ideas, no copias, pero ayer estuve comiendo en casa de un amigo mío en un restaurante y de todos los sitios te puedes aportar alguna idea y bueno, tú lo acoplas en tu negocio como no es de tu manera de hacer, pero, ¿no? Claro. Sí, correcto. Y estar en constante evolución y estás intentando siempre darle la vuelta a, bueno, en día a día a lo que estás haciendo, ¿no? Para no aburrir al cliente, y yo soy el primero que me aburro de, por ejemplo, en mi caso, de servir siempre lo mismo, de, ¿sabes? O no sé, me invento, de tener el comedor montado de cierta manera, pues, no sé, cambiamos las servilletas o cambiamos la iluminación, en fin, yo soy el primero que me canso de verlo todos los días, pues supongo que el cliente al visitar nuestra casa también, ¿no? Necesita que le des, bueno, que cuando venga lo sorprendas un poco, ¿no? También. Jo crec que esto también es la clave del éxito. Està bé, és un bon missatge, jo crec, també, Benito, no? El Jaume també pren nota. Sí. Verònica, una darrera qüestió. A l'àmbit de les restauracions és on hi ha més emprenedors? Pues ens estem trobant que és un dels 3 sectors on aquí a Mollet i al Baix Vallès doncs, hi ha molta més rotació en aquest sentit. Hi ha molta gent que té la inquietud d'iniciar una activitat en restauració i tant des del punt d'inici de muntar-la des de zero com de reempresa, que és agafar un traspàs d'un restaurant o d'una cafeteria que ja estava en funcionament, són 2 apostes que la gent de Mollet i del Baix Vallès doncs, aposta fort per aquest sentit, per aquest sector. És un dels 3 sectors més destacables. Els altres 2, quins són? El sector serveis i la indústria, però a nivell petit, a nivell de distribució, més que de fabricació. Se'ns ha fet curt, El dia d'avui ho hem de deixar. Moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat. Gràcies a la Verònica Menéndez, de l'equip d'Enfo, i també a en Benito Iranzo i a en Jaume Vinyallonga, a tots 2, que vagi molt bé. Segur que sí. La il·lusió hi és. Nosaltres ara fem una pausa, tornem de seguida, no marxeu.